perquè vindrà cap allà. Tenen sort que l'aire va per allà. L'aire va cap allà, si no s'enganxaria als dos costats. Si l'aire va cap allà, fa com aniria ahir que està més vent. Però allà està agarrant-se també. Per allà ho poden controlar, perquè diu que poden arribar més avall de manera segura. Per això deuen estar pensant com que fer que es limiti. Estan tirant taula allà, mireu-ho. Sí que estan tirant aigua a la part de dalt. No poden tirar aigua baix, que és on s'alimenta el foc. No ficaran el foc del dalt que podem. Ara, es duen la vida ahí, Que flames que veig. Deuen anar en el sitio. Se la duen ahí, perquè ho tenen... Mare de Déu, va la flama... Ara, home, Sí, porque lo que es el cumpleaños de Emily hasta el mes de agosto. O sea, Ya que es una mierda pueblo, al menos nos reímos de las desgracias ajenas. cuando viene un huracán, en Telecinco las noticias dicen cámara aficionada y súper mal, o si da en Telecinco, al mejor nos enseña cámara aficionada con un deporte. jo continuo pensant que no és massa prudent que estiguem baix de l'helicòpter. Pero ¿con qué prudente? Vas, primo. Adeu. Igual pasa esta nit, igual no, depèn de lo cansat que estigui.